Bé, m'havien demanat que fes una explicació, contextualització de Ferrer i Guàrdia, però sobretot de la pedagogia que defensava, que va ser el motiu principal pel qual, precisament, al 1909, diguéssim, li van aplicar el 155 de l'època, que consistia en un afusellament directe al pati de Montjuïc. Però, com que el text que després llegirà el Josep explica moltes dades biogràfiques, si us sembla bé, i tenim clar que un cop acabem nosaltres, aquest micro és de qualsevol persona que vulgui afegir coses, dir el que sigui i d'alguna manera doncs, expressar-se aquí dalt o aquí baix o on vulgueu, no faré aquesta semblança biogràfica perquè em sembla una mica pesat fer dues semblances biogràfiques una darrere l'altra, per fer això que la que ha acordat precisament Docents per la República, que seria una mica la més clara, doncs passi a ser la referència biogràfica de Ferrer i Guàrdia. Ara bé, Ferrer i Guàrdia, a banda de néixer doncs, a Alella un dia com avui, de fa més de 150 anys, és un personatge d'aquests que, curiosament, tot i que res és curiós en aquest país, doncs està completament desaparegut. Fa uns 4 o 5 anys l'assemblea de no sé com es deia, però l'assemblea de pedagogia, formada bàsicament per alumnes de pedagogia d'aquí a Tarragona, em va proposar d'anar a fer una xerrada sobre pedagogies llibertàries a la Facultat de Pedagogia. I vaig flipar moltíssim perquè amb un espai gran, molt gran, ara això suposo que s'ha arreglat, però estic parlant de 4 o 5 anys, on hi havia més d'entre 80 i 100 persones, la pràctica totalitat de la gent, és a dir, la gent començava aquell any la carrera o grau, o com es digui, perquè amb això tampoc no segueixo massa, diguéssim, l'actualitat, abans es deia carrera, la pràctica totalitat de la gent que havia allí no sabia ni que aquest senyor, no és que no conegués el contingut de les seves propostes pedagògiques, sinó que senzillament no els sabia ni el nom. La qual cosa no seria, diguéssim, estranya si al costat doncs, de Ferrer i Guàrdia tinguéssim les desenes o els centenars de pedagogs i pedagogues que precisament són una de les marques de la casa, d'aquesta casa que és Catalunya i que són els Països Catalans. Perquè si alguna cosa, a banda, evidentment, de poetes i teatreros i el que faci falta, ha donat aquest país tan llarg, és pedagogs i pedagogues, és a dir, gent que proposava formes d'ensenyar i d'aprendre, formes de construir persones que se'n anaven a la major part dels casos, i aquí hi ha, diguéssim, la gràcia afegida, doncs, de les normes establertes en cada un dels moments. Ferrer i Guàrdia se'n va anar completament d'aquestes normes. Ferrer i Guàrdia era un pedagog, tot i que evidentment hi ha gent que diu com que eren pedagogs i aquest senyor treballava de revisor amb un tren. Doncs aquí al darrere tenim l'Ajuntament de Tarragona i resulta que un dels pedagogs més importants que veiem en aquesta ciutat, que va acabar aplicant bona part de les pedagogies de Ferrer i Guàrdia uns anys després de que Ferrer i Guàrdia el matessin, s'anomenava Josep Palomar i era guixaire. En aquest país els pedagogs i les pedagogues durant moltíssim temps no anaven a cap carrera de pedagogia perquè en bona part no existia. La mateixa Rosa Roig, que és una pedagoga del Priorat, va acabar la seva carrera, per dir-ho així, és a dir, va estudiar la Normal de Barcelona i li van dir si volia anar a organitzar la Normal de Balears i el primer que va fer va ser sí, però després d'un viatge per Europa per conèixer les pedagogies que allà es donen, perquè on jo he estudiat no he après res que pugui explicar a ningú. De fet, com se'n va anar a Mallorca, va aplicar aquestes pedagogies avançades i el que li va passar va ser que la van intentar jutjar per pornografia perquè ensenyava a les seves classes imatges d'estàtues gregues clàssiques que evidentment estaven despullades, això era pornografia, i el 19 de juliol del 36 un escamot de falangistes va anar a matar-la a casa seva amb la bona sort que en aquell moment es trobava a Barcelona. Ferrer i Guàrdia no va tindre tan bona sort. Ferrer i Guàrdia va ser un senyor que va intentar construir una escola que partia d'un principi clar i diàfan, i és que totes les persones tenim els mateixos drets d'aprendre, de saber i de construir-nos com a persones. Per tant, no podia haver diferències de sexe. Ell proposava i feia, ajuntava una cosa que avui evidentment tothom entén com a lògica, però en aquell moment era un problema i greu ajuntar a la mateixa classe nois i noies. De fet, qui primer ho va fer a Europa, que va ser Robin, el van tancar a la presó. I a Ferrer i Guàrdia per això no el van tancar a la presó, però el van perseguir moltíssim. Però ajuntava també a la mateixa classe
gent de classes socials diferents. Perquè ell, que era anarquista, deia que a les classes hi havia d'haver gent rica i gent pobra per tal de que els rics veguessin com vivien els pobres i els pobres com vivien els rics. Això ara també em sembla una mica normal, però al moment que ell estava fent això no era gens normal. Els rics anaven bàsicament a escoles que els preparaven per continuar manant i els pobres, els que tenien una mica, diguéssim, doncs, de temps, de diners i de possibilitats, anaven algunes hores a aprendre algun ofici i entre més que aprenien algun ofici també aprenien de tant en tant a llegir i a escriure, però poca cosa més. Per tant, la seva era una escola revolucionària, tot i que no s'ensenyaven coses revolucionàries. No s'ensenyava a tirar ni pedres, ni còctels Molotov, ni res semblant. S'ensenyava bàsicament textos clàssics, s'ensenyava bàsicament textos humanistes, s'ensenyava bàsicament natura, que també era completament revolucionari, tot i que no era el primer, és a dir, la gent sortia de la seva aula i se'n anava al carrer i al bosc i a la muntanya per conèixer el seu voltant. I es feia una cosa que cal dir-ho també, i és que només utilitzava una llengua, i aquesta llengua era la castellana. És a dir, Ferrer i Guàrdia, que avui reivindiquem com a pedagog, només utilitzava a les seves classes el castellà. I a més, dir que això era pedagògicament així. Va haver altres pedagogs que van seguir les seves ensenyances que van canviar radicalment això. Aquest d'aquí darrere, Alomar, per exemple, aquí a Tarragona, va fer una cosa, venint d'on venia, que un dia o altre hauríem de reivindicar i de recordar. I és que va fer allò que ara, o als anys 70, i als 80, i als 90, anomenem immersió lingüística. Perquè totes aquestes ensenyances d'escola llibertària, d'escola humanista, van arribar al 1936 a convertir-se en una cosa que es deia el Consell de l'Escola Nova Unificada. Aquí hi havia un senyor que es deia Puig Elies, un pedagog també, aquest més pedagog que no pas guixaire, i Puig Elies va proposar una escola que, seguint els ensenyaments de l'escola moderna, que és la que havia creat Ferrer i Guàrdia, utilitzés la llengua materna com a única llengua de l'escola i després s'ensenyessin d'altres. El 1936 la llengua materna a les escoles era el català. Però no només això, és que tots els mestres i les mestres havien de tenir un certificat de coneixement de la llengua catalana i això era completament revolucionari. Per què? Perquè el 1936, a banda d'això, aquí a Tarragona, per exemple, el senyor Alomar, el que va fer va ser escolaritzar el 100% de la població infantil. Va ser la primera vegada que es va fer això. Fins aquell moment els rics anaven a l'escola i alguns pobres també. Però en aquell moment va ser la primera vegada que es va fer. I quan es va escolaritzar el 100% de la població d'aquest país, es va fer només en llengua catalana, seguint uns pensaments pedagògics que eren humanistes, que eren que no, odiaven i feien fora el càstig de l'escola, que era la cosa més normal del món, pegar els nens perquè aprenguessin, que feia fora de l'escola la competitivitat. A l'escola moderna Ferrer i Guàrdia no es feien exàmens, perquè veien que no calia fer exàmens, perquè el que calia era aprendre, i per tant no hi havia exàmens, i que incloïa això que he dit abans, que és la coneixença al seu voltant, un voltant que en molts casos havia desaparegut completament, perquè l'únic que es parlava era doncs, de les grans muntanyes d'Europa, dels Urales, de qualsevol altra, però no d'aquelles que tenien més a la vora els nens i les nenes que desconeixien pràcticament. Per això avui podem, penso, alegrar-nos moltíssim que a partir d'una iniciativa de base, una iniciativa a partir dels CDRs, a partir de Docents per la República, reivindiquem una pedagogia que és una mostra absoluta de tot el contrari que és l'adoctrinament, que és aquesta paraula que els espanyolistes recalcitrants, les dretes més dretes que hi ha hagut mai en aquest país, que sempre han sigut les mateixes, acaben de convertir en l'eina per llançar-la damunt els docents i les docents i per tal d'acabar precisament amb una escola que, sense ser l'escola moderna, és molt més moderna que aquella que proposen ells. Per tant, avui penso que hem d'alegrar-nos de que des de baix reivindiquem a Ferrer i Guàrdia, tenim clar que tenia coses bones, coses que no eren tant i coses criticables. Precisament això és el que ha de ser l'escola, que mirar, se pugui mirar la realitat, es pugui veure allò que ens interessa i allò que no i poder decidir finalment quin és el model d'escola, de pedagogia i de vida. Moltes gràcies.